Hola, mira, soy yo de Mantitos. Bueno, acabo de rebre un paquet, veus? El vaig obrir perquè va dirigit a mi. Anem a veure què és el que tenen. Anirem en compte a veure què és el que passa. A veure què és el que hi ha. A veure, així, enfoquem el paquet, així, i ara mirarem, a veure, ui, que embolicat, mirem en compte, ve tot repetat, en paper així, de burbujitas. Anem en compte per no trencar el que hi ha dintre. A veure. Olo, que embolicat bé, mare meva. Necessitaré unes tisores perquè hi ha celo. Gràcies, aquí tinc la càmera que m'està filmant. Yo mismo. És el meu marit. Va. I a més estic nerviosa, No es nota. Ningú diria. ¿Ves? Esta ahí ja me coneix. Ja sé que quan rebo un paquetet em poso nerviosa, aunque sàpiga ja de què va el paquetet. ¡Oh! Mireu que xulo! Un Buda! Quina xulada! Mireu la punta, veus? De tapadeta. Que xulo. Veus? Papa. Mireu, veus? Per picar. I pica molt bé. Després el provaré amb el... I ve amb més cosetes. Ve amb el... en una caixeta. Mira, per posar diamants, resina, i que vaig demanar un kit de diamantets, dels que ven la Virgínia. A veure, ara es veu bé, veus? I vaig demanar uns de color així, veus, vermellets. Ara els obrirem per poder-lo posar aquí. La bandejeta. Aquests són especials, No són diamants d'aquests que venen. El posem aquí. Perquè veieu. Són Swarovski. Sí, són Swarovski, mireu que macos són. Per què queden? Veus? Veieu que macos són. Mira com brillen. És que el meu marit ja està netejant-ho tot. És molt polit. No pot veure papers pel mig. Veieu? Bueno, doncs això és el que m'ha arribat avui. Vale? Doncs moltes gràcies. Ja ens parlarem. Vinga, adeu, diamantets, adeu.